L'Einstein? Sí. El nostre Einstein. El nostre Einstein, el de tota la vida. El de tota la vida té un coeficient intel·lectual de 160. 160, molt bé. Molt per sobre del normal, que seria entre 90 i 110. Sí. Doncs en James Sidis, el nostre, sí, hauria donat valors per sobre dels 300. Hòstia, santa. William James Sidis, hòstia, nano. 300. Albert Einstein, 160. Vaya pallissa t'han cardat, Einstein, ojo, eh? Vaya, se t'han pixat a la boca, Einstein. La pometa aquella. Sí. Què fas? Quina què pometa? Fas? Però sí que té la Newton. Ah, sí, és veritat. Tu pello molt bé. La pometa aquella. Dic-li a l'Einstein, la pometa aquella, què? No arribo ni al 90, jo.